que va interpretar els representants de l'Andrés Gallardo és que aparquen l'inversió en aquests moments. No només hi ha crisis per a les empreses existents, sinó que també, òbviament, la crisi també afecta a les noves inversions. En aquest cas concret, estem parlant en diverses ocasions. La setmana passada el mateix conseller estem mantenint una conversa amb el conseller Gallardo, amb el president del grup, i la situació la inversió està aparcada. Això no significa que la inversió sigui morta, ni menys. El que significa és que la inversió està a l'espera que la situació econòmica millore per a tornar a fer una nova valoració de la conveniència davant la inversió. La situació exacta és aquesta. La situació que Goert i l'empresa Gallardo havien estat mantenint converses ja feia mesos que estaven en aquesta situació. Dins la lògica de la situació greu de crisi que en aquests moments no només està a l'Església, sinó al conjunt de l'Europa occidental, i per tant, en aquest sentit, l'empresa que treballa per al mercat fonamentalment en l'Europa occidental està en una situació complicada, com tothom, i per tant, la situació exactament és expedient viu, expedient